agafades en Jesús jo vaig allà on ell va. Si Jesús diu a mi... Fa unes setmanes es va celebrar la jornada d'infància missionera a Menorca. Les delegacions que la van convocar van ser les de missions i catequesi, iniciació cristiana i catecumenat. Enguany, la trobada es va dur a terme a la parròquia de Sant Antoni Maria Claret de Ciutadella. El dia era plujós. Per aquest motiu, totes les activitats es van dur a terme a l'interior de l'església. Aquesta és una trobada pensada per fomentar l'esperit missioner entre els infants i les seves famílies. En aquesta ocasió, va estar adreçada als fillets i filletes que es preparen per a rebre la primera comunió en el transcurs de l'any 2026. Enguany, la jornada es presentà amb el lema «La teva vida, una missió». Un lema que ens recorda que cada vida, la de cadascun de nosaltres també, té una missió amb un valor infinit, que arranca de la nostra condició de batiats, seguidors de Jesús, i que cadascú de nosaltres té una missió única, personal i irrepetible que hem de descobrir. El bisbe Monsenyor Gerard Villalonga, present en la celebració, va dirigir unes paraules engrescadores pels infants, motivant-los a ser missioners. Abans de la festa, els infants representants de totes les parròquies van entregar els seus donatius que havien arreplegat per donar als infants de països més necessitats. Aquesta trobada, com diu el títol, és jornada d'infància missionera. Per tant, els protagonistes són els infants de catequesi de parròquies de tot Menorca. Llavors, se'ls ha convocat i ells mateixos, abans de venir, han fet unes guardioles per poder recollir un donatiu pels infants també, lots en lotes d'altres països del món, perquè, de fet, el lema és infants que ajuden d'altres infants. Jo m'he estat mirant la revista Gesto i hi ha molts programes de gent a Malawi, a l'Àfrica, també molts a Llatinoamèrica, per tant, és una cosa molt viva, no? I aquí també ho ha sigut, perquè realment el fet de trobar-se tants infants, a ells també els ha agradat, perquè en el grup de catequesis potser és un grup reduït i aquí veure que érem quasi 200 fiets ens ha sigut un èxit. Dir que en principi ha sigut rebre'ls ja amb alegria, amb cançons i això conforme anaven arribant. Llavors s'han segut una mica per parròquies i per pobles i llavors ja hem començat d'entrada, per començar bé, amb una pregària. Una pregària primer ha començat amb les mans agafades, ben divertida, però llavors ens hem recollit cantant Tu ets qui ens crida i en silenci venim, Jesús. S'ha creat un silenci impressionant, és molt bonic quan veus alegria i llavors de cop es recull, i això ha sigut així. Llavors s'ha parlat una mica del que és els objectius de tota aquesta trobada i llavors hem representat un conte de Lleó Tolstoi, un gran autor de literatura universal que va fer grans novel·les, però també va fer molts contes. I els va fer després de convertir-se al cristianisme, això no ho coneix gaire la gent, però va ser un cristià molt profund i ell pensava que com l'Evangeli i la manera de transmetre-ho, la millor eren els contes. I és per això que avui, el conte que hem explicat, el protagonista és un àngel que porta un missatge de pau, de reconciliació, un missatge de joia profunda i d'acolliment. Sí, llavors el senyor bisbe ha parlat i molt bé, ha connectat amb els fiets també de tot el que estàvem vivint aquí i hem de viure perquè és una missió. De fet, un dels lemes era quina és la teva missió. La missió de sortir i no cal anar a l'Àfrica, sinó que a casa nostra, amb els nostres familiars, els nostres amics, els nostres veïns, poder transmetre aquesta alegria de la joia de l'Evangeli. I llavors hi ha hagut la sorpresa, els bancs ja estaven un poc separats per poder dansar. Sí. Hem pogut fer danses d'arrel tradicional d'arreu del món, danses que ballen en altres llocs que també fan catequesis i que els agrada molt. De fet, si aneu a l'Àfrica o als països de Llatinoamèrica, a les celebracions sempre hi ha danses, una manera física de mostrar l'alegria a tota la gent que pugui participar. La trobada s'arrodoní amb una festa molt animada que va ajudar a descobrir als infants que ser missioners
és una tasca preciosa que s'ha de viure amb alegria, ja que tota la vida ha de ser una missió.